Bon dia, nois i noies. Bueno, toca una miqueta de plàstica, ¿vale? Us he preparat un parell de vídeos, potser després si surten ràpids seran més, en el qual us faré pues, les làmines de plàstica que hauríeu d'haver anat fent aquests dies. Començaré per repassar-vos la de l'altre dia, que és la de dividir un segment en parts iguals, ¿vale? Us farà falta pues, el regle, l'esquerra, el cartabó, el compàs i, bueno, i el llapis. I després us faré una làmina que consistirà en dividir o en fer un polígon amb n costats, els que sigui, els que jo us digui. Per fer aquesta làmina nova doncs necessiteu aquesta, per tant us la repasso, torneu a provar de fer-la i després ja faré més vídeos, ¿vale? Vinga, va, comencem. Imagineu-vos que vull dividir un segment de, posem, 10 centímetres en 7 parts iguals, ¿vale? El primer que heu de fer és agafar el regle i fer un segment de 10 centímetres. Per tant, ¿vale? Després, un cop tenim el segment, hauríem de dibuixar una línia auxiliar, una semirecta auxiliar, tan llarga com vulgueu, és igual, i amb l'angle que vulgueu, per exemple així. Agafem el compàs. Ens diuen 7 parts iguals, aleshores, obriu el compàs l'obertura que vulgueu, ¿vale? Que no sigui massa gran ni massa petita. Punxeu en el vèrtex, a la punteta, i feu 7 divisions sobre aquesta semirecta que heu dibuixat aquí. ¿Vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ara em falta una miqueta de semirecta. Allarguem una mica per aquí. Heu de ser molt precisos, recordeu, el dibuix tècnic no s'hi val les coses més o menys. Tornem a agafar la mida. És correcte, doncs faríem la 7a marca. Vale? Aleshores, un cop tenim això amb el regle, unim l'última marca que hem fet, aquesta d'aquí, amb l'extrem del segment, amb el final. Vale? Així. D'acord? I ara el següent que farem és agafar l'esquerra del cartabó. En aquest cas, perquè llisqui bé, potser el col·locarem així. Sempre col·loquem un dels dos elements, en aquest cas l'escaire, sobre la línia que volem anar repetint. Encaixem el cartabó amb un dels seus costats, ¿vale? I desplacem l'escaire fins que passem per la següent marca. Subjectem molt bé els dos elements i fem una altra línia. Tornem, ara només subjectem el cartabó, desplacem, busquem la marca, subjectem els dos i fem línia. I anem repetint el procés fins que fem totes les marques. Aquí m'he desviat una mica. Una altra. Una altra. I una altra. Vale?
Ara ja podem retirar els elements. I el que ha passat és que del segment inicial, que tenia 2 centímetres, l'hem dividit en 7 trossets que haurien de ser iguals. Si agafeu el regle i mesureu cadascun d'ells, veureu que fan 1,4, una miqueta més de 1,4 cadascun. Aleshores, si anéssim mesurant cadascun d'ells, per exemple, aquest és 1,42, posem. Veieu? Aquest també seria 1,42. Aquest seria 1,42, més o menys també. Podríeu anar mesurant i tots ells us haurien sortit iguals. D'acord? Espero que ho heu entès i ara ens veiem al següent vídeo.